la feina del director esportiu sempre és complicada, perquè pràcticament ningú la reconeix, i quan les coses no surten bé, doncs moltes vegades el focus se posa allà, no? Però al final, el global és el grup que es forma, si és capaç de mantenir un grup cohesionat i anar portant cada temporada les peces que facin falta perquè aquest grup millori, no? I jo crec que en aquest sentit ell va fer una feina fonamental. Jo crec que va ser un dels cervells de tot aquest procés que va començar a segona B. En la creació d'aquell grup, doncs va ser una persona capdal. Un director esportiu mai i un entrenador mai triomfarà. Li poden fer triomfar. El que es tracta del director esportiu que tingui els menys errors possibles, no els encerts. El director esportiu no encerta mai. El gran director esportiu és aquell que s'equivoca el menys possible. Jo estic d'acord, perquè clar, si tu fas 10 fitxatges una temporada, tu i qualsevol, és a dir, no encertaràs els 10, no seria normal. Te pots fixar en els que no funcionen o en els que realment acaben aportant l'equip, però el que no pots fer és signar 12 jugadors una temporada o 10 i que tots funcionin. Així no funciona el futbol. Jo sempre dic que vaig encertar pel que t'ho he dit abans. Jo intentava sempre que acabéssiu de ser titulars alguns jugadors. Sempre acabàveu sent titulars igualment. Per tant, vol dir que els fitxatges no eren millors del que teníem, no? Però sí que ajudaven a que aquests jugadors importants mantinguessin el seu nivell de rendiment i el seu nivell d'efectivitat i de portar a l'equip. I jo vaig tenir la sort en aquella primera etapa, i sempre ho he dit, de trobar un equip molt bo en quant a jugadors, sobretot uns capitans importants, que van ser gent de club, gent amb experiència, gent molt competitiva, i amb els quals jo vaig, tot i que vaig discutir moltes vegades amb ells, sí que em vaig deixar guiar moltes vegades per ells, seguint el seu parer en moltes decisions. Entre ells estàveu tu i Serrano, que sou dos homes de club i que vau ser molt, molt importants amb el procés d'aquell equip. L'objectiu al final era mantenir-se sense patir, però sabent que evidentment havíem quedat setens a l'any anterior i que l'exigència en quant a la gent i premsa i entorn, doncs seria important. L'afició del Nàstic és una afició molt especial, molt peculiar. És cert que és una ciutat futbolera, és cert que és una ciutat que segueix, però és cert que té un contrast en quant a les situacions bones i dolentes, molt fluctuant. Jo recordo a segona B quan arribo, no sé, que devien haver 1.000 persones. Recordo quan es puja a segona, que cua, recordo, per fer-se soci i tal. Recordo a primera, moltíssima gent. Comença l'any que pugem a primera, les setmanes abans, com tu dius, de Lleida, a aparèixer molta gent, a sumar-se amb els desplaçaments moltíssima gent. La festa que hi ha en el teatre per mantenir la categoria. Coses molt peculiars, no? Quan guanyes, l'afició del Nàstic apareix per tot arreu, desplaçaments, és molt fidel i tal. Però és cert que quan l'equip ha baixat de categoria o aquests últims anys, quan veig partits per la tele, em pregunto on està tota aquella afició que hi havia i que va haver-hi. Perquè, a més, els anys de segona i primera va aparèixer molta gent jove. I jo sí que vaig pensar que seria un futur important per l'Ol. Sí, però la veritat és que no ha sigut així. Per mi la pena del Nàstic va ser que vam pujar massa aviat. No teníem encara els ciments del projecte que nosaltres volíem de reforçar molt més el futbol base. Vam pujar a la Pobla, vam arribar a pujar al juvenil Divisió d'Honor, però encara ens faltava un parell d'anys més perquè aquell club estigués més assentat i no ha arribat tan d'hora primer.